Hola, bon dia. Aquest pont del 1 de novembre, un grup de voluntaris catalans hem baixat al País Valencià, o hem anat al País Valencià a donar un cop de mà amb les tasques de suport davant del Dana i el desastre que ha creat el País Valencià. És una cosa que vam mig improvisar quan vam veure el desastre. Es va obrir una pàgina web i molt ràpidament més de 200 persones s'hi van sumar. Això ens va permetre fer 2 autobusos i baixar i passar-hi 3 dies fent diverses tasques. Vam tornar el diumenge al vespre i avui som aquí amb 2 persones, 2 voluntaris que van baixar o que van anar al País Valencià a fer aquesta tasca, i també amb la Júlia Ojeda, que està coordinant el segon viatge que es farà a finals d'aquesta setmana. Tenim el Frederic Porta, que és el director de la revista Esperit, entre moltes d'altres barrets que de vegades porta, ara incloent-hi el de voluntari al País Valencià. I també tenim la Pau, que ella és de Picassent, que és el lloc on justament hem estat aquests dies, però viu a Barcelona i es va sumar també a l'autobús de voluntaris també per venir a ajudar. El primer que voldria preguntar, anirem molt de cara a barraca, és a dir, sense gaires floritures. Crec que tots hem tornat una mica amb la mirada canviada, d'alguna manera, d'aquests dies. El primer que voldria saber és per tu, Frederic, quan decideixes apuntar-te a l'autocar, quina expectativa tenies del que et trobaries i quin contrast hi ha entre aquesta expectativa i el que t'hi has trobat? Doncs m'esperava poder ajudar i que em trobaria un escenari bastant devastat. M'esperava potser que ens trobaríem algun mort, cosa que no ha passat, i tot i que ha sigut intens i hem vist molts cotxes apilats, mobles, deixalles, fang, aigua i tot plegat, no ha sigut tan dur com podria haver estat, jo crec. O sigui, ha sigut, òbviament, molt més dur per la gent que hi viu. Nosaltres hem anat a ajudar i jo tenia l'expectativa de poder ajudar i de trobar-me una cosa, crec que com me la vaig acabar trobant. No, M'agrada molt molt que diferent. diguis això perquè de vegades he tingut la sensació, no sé si la comparteixes, que la distància entre els titulars de la premsa i la realitat era una distància de gran espectacularitat en els titulars i una realitat una mica més comprensible o decodificable Sí. amb les eines normals, no? Per exemple, quan vam sortir el divendres, recordo la meva dona em deia a la porta de casa: vigila que diuen que les carreteres estan tallades, que plouran 100 litres per metre quadrat a Castelló, que no els deixaran passar perquè hi ha controls, i la veritat és que les carreteres estaven obertes, no hi havia ni tan sols retencions, no va ploure particularment fort, i els diversos policies que ens vam trobar, quan van saber què anàvem a fer, de seguida ens van deixar passar sense cap problema, no? Vull dir que ja de vegades, això no resta duresa al que ha passat, però sí que la relació amb el material que ens hem trobat era Sí. possible. La meva família estava més preocupada, diguem, per infeccions, que si multes, que si tot plegat, que el que ens hem trobat sobre el terreny quan hi hem anat. Molt bé. I la Pau, tu ets de Picassent. Sí, Quan fa que ets a Barcelona? 3 anys. Què hi fas? Jo aquí em dedico a fer cinema, publicitat, jo faig els decorats, els construïsc, decore, aquestes coses, però bueno, porto aquí 3 I com et vas sumar a l'esforç dels voluntaris? Em va arribar un link això de gent per WhatsApp que se'ls va passant i tal, doncs per una persona, per un familiar, va arribar a mi i bueno, no m'ho vaig pensar gaire. I això, així em vaig apuntar. Com és la vivència d'algú que és d'allà però és fora i hi ha una certa impotència? Sí, sobretot sensació d'impotència, perquè tu estàs aquí i ho veus tot des del mòbil com si fos un país llunyà, però el que estàs veient és la teua família, és una cosina que tinc a uns dels països afectats, uns dels pobles afectats, enviant-me vídeos de com està tot, veus a la teua tieta amb el braç trencat, anant a per menjar perquè no tenen menjar, i aleshores sobretot és molta impotència i vols estar allà, clar, ajudant el que puguis. Molt bé, anem a fer una mica d'explicació de les coses que hem anat fent i això també ens permetrà explicar què ha significat, no?, tot plegat. Vam sortir divendres al dematí, vam trigar molt a arribar perquè vam fer 2 parades. La primera a recollir aigua, una tona d'aigua més o menys, i una mica de menjar que ens van regalar els de Bon Preu Esclat. I una mica més avall vam aturar-nos a Tarragona a comprar uns grups electrògens que ens van anar molt bé.
perquè els vam comprar una mica perquè ens ho havien dit però no ens havien especificat perquè els faríem servir i finalment ens van salvar la vida, diguem-ne, no la vida, però ens van salvar l'acció que volíem fer. I vam arribar una mica amb la sensació que només arribar potser no tindríem res a fer perquè ja s'estava fent fosc, era mitja tarda, una mica de frustració, no?, d'haver trigat tant a arribar i que no hi hagués tasques, però com que estàvem coordinats amb les autoritats locals, de seguida va córrer la veu que ja havíem arribat i aleshores ens van demanar que anéssim a Sedaví, que si vols, Frederic, pots explicar tu què ens hi vam trobar? Doncs realment el viatge d'anada no sé què ens hi vam trobar perquè jo anava tancat dins d'una furgoneta amb els generadors aquests i amb l'olor de gasoil. El viatge va durar com una hora, un viatge que es fa en 10 minuts perquè anaven serpentejant per carrers que estaven oberts i que no estaven bloquejats per per la runa i els cotxes, i quan vam arribar allà ens vam trobar un poliesportiu completament inundat i ple de fang, i allà se suposava que havia de ser el centre d'operacions, diguem, dels voluntaris catalans que hi havíem anat. I el que vam dedicar-nos a fer durant unes quantes hores va ser buidar-lo d'aigua amb les mesures o amb les maneres que vam poder, que incloïen doncs, escombres per moure aigua en grups, amb línies de 15 persones potser, agafar una mànega i arrossegar-la perquè s'emportés l'aigua, i era una mica, doncs... Pedestres, Sí, primitiu, però ens en vam sortir i quan hi vam tornar ahir va ser, no, abans d'ahir a la nit, ens vam trobar que havia servit per omplir-lo completament de queviures, per tant, tot el que havíem fet aquella nit, que semblava que no acabaven, que anaves traient aigua i te'n tornava a entrar, doncs va servir d'alguna cosa. Això... Sí, això era un pavelló esportiu també, que hi ha a Sedaví, que havia de ser el centre de recollida de material tipus doncs, menjar, material higiènic, aquest tipus de coses, per després abastir un centre de repartiment que dona servei a les poblacions més afectades de la zona zero, diguem-ne, de la riuada. I efectivament, quan vam arribar, estava tot anegat i ple de fang, camions esperant a fora, palets per descarregar, un munt de coses per fer, no? I quan vam marxar, que devien ser les 3 o les 4 de la matinada, ja havíem omplert el pavelló de diverses coses i havíem classificat la roba i l'aigua, etc. I s'havia fet molta feina. Jo, una cosa que vaig viure, que vosaltres no hi éreu, perquè com que vam anar amb uns vehicles que després no hi eren per tornar, vam haver de fer torns per tornar, no?, i a dormir, i ens vam quedar uns quants al final, i vam anar a veure el poble, vam anar a passejar a veure el poble, a veure un centre comercial amb això, cotxes amuntegats, botigues esbarlades. Vam entrar al concessionari d'Audi, no, de BMW, ja no me'n recordo, Audi devia ser, i estàvem allà remenant entre els cotxes amuntegats i va sortir un guarda de seguretat que la companyia havia contractat per vigilar els cotxes destruïts que hi havia, no? Que va sortir, va fer una broma, no? Va dir, estan de bon preu, si en voleu un. I una sensació una mica que jo vaig tenir en aquell moment, que potser tu m'explicaràs si és una percepció correcta, no? Que era un centre comercial molt americà, en el sentit d'un lloc una mica aïllat del centre urbà pròpiament, amb botigues intercanviables, podrien ser d'allà o de qualsevol altre racó del món, cotxes de gamma mitja alta, però molt ben equipats, és a dir, a la versió cara d'aquell cotxe, típic cotxe que pagues una entrada de 5.000 euros i després estàs pagant 250 euros al mes durant uns anys, de gent que té vides que obligatòriament passen pel cotxe, és a dir, que el tipus d'urbanisme aquest una mica dispers de la zona obliga a fer pràcticament tot en cotxe. Per tant, no és gent rica, però és gent que ha fet una aposta per un tipus de vida i que ara, amb això, han tingut un endarreriment econòmic de 10 anys, podríem dir, que s'hauran de comprar un cotxe a segona mà però continuar pagant la lletra de l'altre, que hauran de... No? Que hi ha una sensació de vides destruïdes d'una manera com molt instantània, no? És una visió correcta de l'àrea? Sí, correctament. O sigui, és veritat que el principal i de lo que més estem parlant és pressupost de les morts, de la tragèdia de la gent que encara està buscant altra gent, però aquest també és un colp molt dur que molta gent ha perdut danys materials, cases, cotxe, i és que, com tu has dit, no estem parlant de gent rica, estem parlant de gent completament normal, amb unes vides completament normals, als seus pobles, i que ara moltes d'elles no saben com afrontar aquestes pèrdues,
que inclús poden arribar a ser inassumibles quan parlem de cases. Sí. En aquest sentit, la gent sí està molt perduda. Encara no m'acaba de processar això perquè estem com molt ficats en la tragèdia, però sí que s'està mirant s'ha de començar a mirar com gestionar totes aquestes pèrdues materials, també. Sí. No sé si estàs d'acord, Frederic, però jo tinc la sensació que és veritat que hi ha una gran tragèdia, que si t'atures a parlar amb algú molt ràpidament se't pot trencar el davant, per dir-ho així, però que la gent està dempeus treballant. O sigui, la gent està... Sí. No? Sí, tothom s'ha pres, ho ha entomat d'alguna manera i s'ha posat a fer el que ha pogut. I sí que és veritat que tu passes per allà i dius, Déu-n'hi-do, perquè o sigui, veus a petita escala, però si això ho extrapoles a tot el que deu ser la zona afectada, és que ha de ser increïble. O sigui, on hem estat nosaltres, la major part de les cases són unifamiliars, o almenys a fora del centre dels municipis, i tenen un garatge a sota. I hi ha moltíssimes cases també dins del nucli que tenen un garatge. O sigui, tothom que té una planta baixa, una casa així i un garatge, tot el que hi tenia a dins ho ha perdut materialment. I el preu del vehicle, de reformar la casa, de netejar-la tot plegat, o sigui, és per gent que ja suposo que està patint la crisi, no només la de la Covid, sinó de la 2008, això és un cop molt fort a l'economia del País Valencià. Sí, jo també veig que hi ha gent que ja no acabarà d'arribar mai al nivell econòmic del que partia, però col·lectivament, no? Crec que anem a un escenari de 10 anys. És com que la base sobre la que s'aguanta la resta de l'economia ha desaparegut de sota els peus i aleshores has de com tornar a començar, no? I no només per famílies i cases, sinó també empreses, perquè hem vist una de les coses... Polígons industrials completament anegats, petits negocis familiars també completament devastats, i això no sé quants anys impressiona molt, no? Aquests dos models, no? Un era el model de botiga i pis al damunt, no? Que l'hem vist, que hi ha molts jocs que ha desaparegut, però allà encara hi és i que no? Ho han perdut tot, la casa i el negoci. I després hi ha polígons industrials, que són polígons que ja veus que no són naus d'Amazon, són naus d'una empreseta amb 5.000 metres quadrats de nau, amb 5 treballadors i una a l'oficina, i que aquests doncs, també els veus allà llançant maquinària. I empreses tipus mudances, ferro, marbres, testos, no? Aquest tipus de gent que està una capa per sobre de l'artesania, per dir-ho ràpid i malament, i una capa per sota de la gran producció, no? Això m'impressiona molt. Doncs després de fer aquest passeig que té aquest punt de... Una arribada d'aquestes característiques està tot desendreçat a un nivell molt macro, no? Si tu agafessis la teva motxilla de cada dia i la buidessis sobre una taula, hi ha una sensació de desordre. Doncs això amb objectes gegantins, no? Edificis, no? I al cervell li costa processar no? Aquest violentament de les coses quotidianes que tenen un lloc en l'expectativa, no? Llavors vam tornar cap a la nau i allà hi havia un camió de l'exèrcit descarregant i descarregant malament. O sigui, en el sentit que ens havien passat tots moltes hores, netejant aquell espai i endreçant-lo, aquí va això, aquí va allò, no? Traslladant bultos amunt i avall, i ells havien arribat i estaven descarregant de qualsevol manera, estaven deixant bolquers on hi havia l'aigua, i aleshores vam entrar allà i ens va sortir de l'ànima fotre'ls un crit, no? I dir-los, no, així no, no? I es van quadrar, no? Llavors és un moment àlgid de la nostra vida en què un grup d'independentistes van donar ordres a l'exèrcit espanyol i l'exèrcit espanyol es va complir. I vam ser alimentats per la Guàrdia Civil. Això també. Que és una altra cosa que fa de mal dir perquè és un exemple molt petit i no sabem si és generalitzat, però és veritat que hi havia Guàrdia Civil allà, que ens van donar les sobres del seu sopar, que era dels millors menjars que hem menjat allà, o sigui, alta qualitat, calent, individual, unes bandonguilles boníssimes, croquetes, tal, i ells estaven a fora amb els uniformes impoluts. Sí, això se n'ha queixat molta gent, jo crec que és veritat. O sigui, sí que hi havia algun de paisà o de civil, diguem, vestit amb una samarreta de la Guàrdia Civil, però no estava amb la seva unitat i estava col·laborant. Però en general la policia, els cossos i forces de seguretat de l'Estat no han respost per res. Ni 3, ni 4, ni 5, ni 6 dies després. Els veies passejant per allà, mantenen l'ordre perquè ningú saquegi, però el que és posar-se a treballar i ajudar en les tasques més de treure fang i tot això, no se'ls ha vist. I depèn de l'hora, perquè quan vam marxar a les 3 de la matinada vam anar a parlar amb les dues policies locals que hi havia allà vigilant que no se saquegés aquest magatzem i els hi vaig preguntar si s'havia d'informar la Guàrdia Civil que marxàvem o alguna cosa, i elles es van fotre a riure
a la meva cara, van dir la Guàrdia Civil, que aquesta nit la fem nosaltres, no? Dues... De tant en tant passaven i deien, ¿todo bien? I tu els miraves, sí. I se n'anaven. Fins que heu arribat tot Sí. bé, no? Bueno, i aleshores, en canvi, l'endemà... Bueno, un moment, ja en parlarem després. L'endemà vam anar a l'exercici contrari, no? Que és, vam anar a Picanya a treure fang, no? Perquè bàsicament el que vam fer va ser treure fang. Voleu explicar entre els dos què vam trobar-nos, com vam arribar allà? Bueno, tu vas fer una feina logística també a Picanya, en el magatzem. Al matí estàvem ajudant a un centre logístic, tot gent local, tots valencians, i ens anaven arribant diferents productes en furgoneta i nosaltres els posàvem, els reorganitzàvem i distribuïem aquí bolquers, aquí ampolles d'aigua, aquí productes de neteja, i anaven arribant i sortint camions i anàvem empaquetant-ho tot en caixes de cartró, de vegades fèiem pèl·lets i de més. I després, però, vam saltar, diguem-ne, pròpiament a la cosa enfangada. Una de les zones més afectades i que no havia arribat ningú, ni els serveis d'emergència ni pràcticament res, estaven completament colgats de fang i ens vam concentrar pràcticament al costat del riu, que s'havia desbordat, i vam començar a treballar allà. Pau? Sí, total. Vam començar pel magatzem aquest. La veritat és que sí que vull añadir que tota l'organització que hem pogut trobar allà, una mica organitzada, ha estat la gent, la pròpia gent d'allà i la pròpia gent que ha anat a ajudar a fer un esforç increïble. I bueno, primer vam estar allà i després vam anar i ens vam trobar... Bueno, com podem descriure-ho, no? Carrers plens de fang, totalment inaccessibles. O sigui que és que ni amb maquinària, realment era gent amb pales traient fang com podia. Molts veïns, això sí, molts veïns d'altres pobles que havien anat a ajudar. La veritat és que ens vam trobar un panorama bastant horrible, però per altra banda ens vam trobar carrers abarrotats de gent que venien de voluntaris a netejar, tot el món es va volcar i bueno, jo crec que hem vist coses terribles allà, però també hem vist coses que et donen molta esperança, com la resposta de la gent, simplement la resposta de la gent, perquè també és veritat que a les notícies està sortint molt els serveis d'emergència militar que estan fent coses allà i tot, però és que realment, de veritat que tot el treball l'ha fet la gent que ha anat, els voluntaris. Els voluntaris, bombers que han acudit d'altres comunitats que no els deixaven passar i han passat ells com han pogut i inclús això, els policies que venien de civil, de paisà. Sí, nosaltres en portàvem Sí. alguns en l'autobús que fins a l'últim dia no es van revelar com a policies. També a Picanya em vaig trobar diverses unitats dels voluntaris forestals de Catalunya que estaven patrullant com si fossin l'autoritat real, amb els seus uniformes i amb els seus cotxes grocs, no? Amb el seu... Un punt interessant també, aquest col·lapse de l'autoritat de l'Estat en tots els àmbits o en tots els ordres. És interessant com espontàniament es creen altres ordres i ho va assumir bastant la pròpia població local el control de la situació i l'organització de tots els cossos i forces de seguretat, la logística i tot plegat. Parlem una mica d'això, no? Em sembla, aturem-nos aquí un moment a parlar d'això. Sensació de col·lapse, no? La teva família, els teus amics, la gent que coneixes d'allà baix, d'allà lluny, dalt, baix, és el vici de veure el mapa en vertical, és una sensació d'abandonament de les autoritats no municipals, és a dir, tot el que va per sobre del municipi? Sí, crec que tots ho hem vist ja, ho hem pogut veure en reds, en vídeos, amb l'última visita aquesta del rei i tot. La gent té molta ràbia, no sols té pena, sinó té ràbia perquè es senten completament abandonats. Es senten com traicionats pel seu propi govern, també, i jo crec que és una ràbia bastant comprensible, perquè és el que estàvem comentant, tu arribes allà i no veus cap mena d'ordre, no? Veus com això, amb tot el col·lapse, la gent, i no hi ha ningú ahí que hagi anat a
pues això, a ficar ordre allà. Però per altra banda, no, com deies tu, apareix un ordre. O sigui, no hi havia caos en els objectes, no? En les cases, en els mobles, clar. però en la gent hi havia com un ordre que Sí. suposo que no es pot sostenir en el temps de manera espontània molt de temps, però... Precisament perquè és espontani, però no sé, al carrer on estàvem traient coses del clavegaram ens anaven dient ara passeu allà que desembusseu aquell que passarà millor l'aigua. Ara torneu a tapar que tornen a passar maquinària que estan traient maquinària que no és de l'Estat. O sigui, és algú que té una empresa de construccions i té un bitxo de 4 metres d'alçada que remolca una furgoneta, el que sigui, i anar una mica coordinant tot això i de manera espontània. És interessant com passa. I com et vas trobant gent i aquest em sona, aquest l'escolto, l'he vist abans. Sí, es produeixen, doncs això, no? Hi ha com una autoritat que apareix segons la qualitat de l'ordre, no sé com dir-ho, segons la... No sabria com dir-ho. Cadascú com està predisposat a assumir la responsabilitat. Jo crec que es formen com una mena de jerarquia o d'ordre en funció d'això. I és interessant de veure, perquè no té tant a veure amb l'administració o amb els títols o d'allò, sinó que estàs disposat a fer sobre el terreny i llavors la gent ho reconeix i tu poses fins on estàs disposat. Aleshores ens van dir, això estàvem al barri de Bonavista, que és un barri molt bonic de Picanya, realment, i aleshores els veïns, que eren els que estaven liderant tota l'acció, ens van dir que hi havia barris que estaven pitjors, no? Perquè dintre de tot aquell barri estava bastant autoorganitzat dels veïns, no? I ens van dir, hi ha 2 barris que no hi ha arribat l'ajuda, no hi ha arribat la policia, no hi ha arribat l'exèrcit, no hi ha arribat ningú, no tenen llum, no tenen aigua i hi ha molts problemes. I ens van convidar a anar-hi, no? I aleshores vam decidir una mica arriscadament, perquè en general una cosa que hem après és que hem funcionat millor quan hem fet coses que les autoritats ens deien heu de fer això, i en canvi quan hem hagut de buscar-nos una mica la vida per solucionar un problema costa més, no? Perquè fins que trobes la necessitat doncs inverteixes un temps que és molt preciós, no? Però en tot cas, tenim dintre dels voluntaris hi havia un equip de sanitaris que van anar també a llocs on se'ls cridava a anar amb gent tancada a casa, que s'havia acabat la medicació o que tenia un problema concret, i aquí hi ha una tasca paral·lela que es va fer a la nostra que va ser molt útil, i després nosaltres ens hem dirigint a aquestes zones, al barri de Primavera, que fa frontera amb Paiporta, que és un dels municipis més afectats, que és on va anar el descendent de Felip V a fer el seu tour del fang, i allà sí que vam veure el col·lapse total. És a dir, hi havia uns bombers que estaven intentant moure uns cotxes perquè pogués entrar maquinària, i jo m'hi vaig acostar amb un dels nostres voluntaris que duia una samarreta dels castellers de Barcelona, perquè eren castellers de Barcelona, i llavors quan anàvem a preguntar-los és millor que anem cap aquí o és millor que anem cap allà? I llavors ells ens diuen, sou de Barcelona? I vam dir, sí, nosaltres també. O sigui, eren uns bombers crec que del Maresme, que eren l'única autoritat que hi havia allà, una mica... L'únic grup d'uniformats, també. Correcte, que hi havia allà. I aleshores ens van dir, aneu cap aquí, feu això, que aquí fa falta això. I és quan vam entrar en aquesta zona de Paiporta, on hi havia, diguem, centenars, potser milers de persones, amb aquests carrers totalment col·lapsats, amb tot el mobiliari dins de les cases al mig del carrer, i amb una sensació de desordre absolut, no? En els objectes, no? Però d'una maquinària que funcionava, no? Dels voluntaris seguint ordres amb gran disciplina, no? I aleshores, quan marxàvem d'allà, perquè aquí, en teoria, havíem d'agafar l'autobús a certa hora, però tots els voluntaris amb els que almenys jo anava parlant em deien, no, volem estar més estona aquí, no? Aquí hi ha més estona, no? Que hi ha un cert perill en això, no? Els militars sempre diuen el descans és una arma, i a vegades quan estàs allà amb tota l'adrenalina tens necessitat de continuar perquè tens la sensació que estàs buidant el mar amb una galleda, no? I que una mica més, no? Però vam apostar ja que havíem trobat el lloc per ser útils, per tirar, però aleshores la gent del magatzem de la nit anterior ens va contactar i ens va demanar si podíem tornar-hi perquè els voluntaris que tenien estaven esgotats i havien d'anar a dormir i hi havia molta feina. I aleshores, doncs, del centenar de voluntaris catalans, doncs uns 30, diria, més o menys, van decidir que continuaven la jornada i vam anar altre cop allà i el que ens vam trobar va ser increïble perquè era aquell mateix pavelló que havíem netejat, ple a vessar de coses i camions esperant fent cua per poder buidar tot el que portaven. I aquí m'agradaria obrir una reflexió que m'agradaria que parléssiu vosaltres sobre què vol dir ajudar, no? Perquè
entre les coses que es donaven n'hi havia realment de molt útils i n'hi havia d'altres no tant, no? I potser a la gent li costa d'entendre per què pot no ser útil donar un pot de cigrons o una bossa de roba o alguna cosa així. Voleu comentar com és l'exercici d'endreçament-te? Home, una mica avorrit, si no és la cosa més entretinguda del món. No. És anar movent, veus una capsa de cartró plena de pots de cigrons, on van les conserves? Doncs a l'altra banda. I després apilar-ho de manera que es pugui passar pel costat i que allò no caigui, que cau també de tant en tant, i que pugui ser efectiu i útil per continuar movent coses. I aquest és només un dels punts de la cadena, no? Sí, Aquesta és una cadena que comença quan tu vas al súper a comprar un pot de cigrons, aquest el portes a la teva parròquia o al casal popular o el que sigui, allà hi ha una persona que agafa aquest pot i el posa amb altres pots, allà va una furgoneta o un camió, aquell camió va fins a on sigui, allà hi ha una persona que ha d'obrir aquest camió, hi ha moltes caixes, unes són de cigrons, els altres són de bolquers, els altres són de coses heterogènies, hi ha un primer exercici de triatge, no? D'invertir temps en això. Aquí hi ha conserves, aquí hi ha roba, posem, no? I la roba, què fas amb aquesta roba? Teníem piles de roba de 5 metres d'alt que en aquell moment era inútil perquè cal obrir la bossa, distingir, no? Que si és útil, si no és útil, si és d'home, si és de dona, si és de nen, de quina tall, no? Tot això. I per tant hi ha un exercici logístic de gestionar tot això que realment esdevé inoperant. I quan vam arribar a les 9 del vespre, la persona que estava responsable en aquell moment ens va dir se m'ha desbordat, no? O sigui, tenia més o menys endreçat on anaven les coses i han arribat 10 camions en l'última hora i ja no es pot caminar per aquí dins, o sigui, és impracticable. I vam començar una feina que és una feina que realment va ser molt satisfactòria perquè el producte final, el resultat final va donar la sensació d'haver estat molt útils, que bàsicament era endreçar tot el que hi havia allà, col·locar-ho en llocs determinats de manera que es pogués anar a buscar-ho i portar-ho on s'hagués de portar, diguem-ne, no? Però clar, estem parlant que vam arribar allà a les 9 i vam sortir a les 4 de la matinada, doncs són moltes hores, no? Són 7 hores de fer una feina que és una mica frustrant perquè si t'arriba un tràiler amb uns palets, doncs els treus i són aigua, doncs és aigua i ja està. Però t'arriba un tràiler, com va arribar a la 1 de la matinada, un tràiler que era un tràiler d'aquests de 10 metres gegant, que venia d'Alacant, que era la suma de totes les donacions de moltíssima gent, completament heterogeni, i vam aturar tota l'operació, tots els voluntaris que estaven allà treballant en aquell moment, i tothom es va posar a primer a fer lloc i després a descarregar aquell camió, i vam estar 2 hores i mitja descarregant aquell camió exclusivament, no? Només pel triatge, no? La dificultat del triatge. Potser la cosa és que per la gent que vol ajudar des de Catalunya, que estarà escoltant el podcast, potser la millor idea no és enviar menjar ni roba, sinó més aviat diners o pales o material per treure fang o directament anar-hi. Perquè si s'envia aliments, o sigui, el que repetia molt també les autoritats locals és que al País Valencià no hi ha un col·lapse generalitzat de les cadenes d'abastiment. O sigui, tu vas a un supermercat de València ara mateix i pots trobar de tot. El que no hi ha és en certs punts, en certes farmàcies, certs supermercats de les zones afectades, accés a als queviures bàsics. Llavors, si es poden portar des d'un lloc més proper, té molt més sentit que no portar-los des de Catalunya. I si des de Catalunya es poden portar coses que ja sí que falten i pel voltant deuen faltar, com braços, pales, escombres, cubells, etc., doncs té més sentit. A no ser que ho digui alguna associació concreta que demani una cosa molt concreta, però en realitat potser la millor manera d'ajudar és mirar què fa falta, què està demanant les autoritats i els grups de voluntaris organitzats i no mirar posts d'aquests que es fan a Instagram o cadenes de missatges que diuen porteu roba o porteu aliments que estan faltant perquè segurament no és el més adequat per és el primer instint, no? El instint que tens és dir, què necessites? Roba, no fa tant de fred, alguna cosa per escalfar i per menjar i per beure, però d'això van... Hi havia allà, en el nostre equip de voluntaris, hi havia una voluntària que havia treballat en aquest esforç quan va esclatar la guerra d'Ucraïna i ella explicava que per ella va ser un gran xoc quan va esbrinar que no volien roba. O sigui que en el moment que hi va haver un carregament de roba van dir no, és que no la volem, o sigui, nosaltres això no... I aleshores vaig repensar, no?, què vol dir ajudar algú que està en un moment de crisi, no? Bé, deixem ja les coses concretes que vam veure, que podríem estar aquí segurament tot el podcast parlant d'això. Anem a parlar de la política d'això que ha passat, no?
Tens la sensació que això que ha passat canviarà alguna cosa en la política valenciana? Hi ha un canvi de to en la gent amb la que parles o no? Jo crec que sí, perquè a més hi ha coses petites que després la gent s'oblida, però estem parlant d'un fet històric. Jo crec que això realment perdurarà en el temps i la gent ho prendrà d'exemple. Jo no sé si hi ha tant un canvi com de color polític, però sí hi ha certes cares ara mateix amb les que la gent està molt enfadada. O sigui, i no és una ràbia que marxarà prompte. I com havíem dit abans, és que hi ha molta gent que és gent normal, que tardarà molt de temps en recuperar-se de tot això que li ha vingut. Aleshores, sí, crec que hi haurà un canvi. No sé ben bé cap on, perquè és veritat que estan aprofitant per difondre missatges d'odi i és veritat que la ultradreta està aprofitant tota aquesta situació per fer campanya, per infiltrar-se entre la gent dels pobles a mode de voluntaris i calar un missatge molt perillós també. I Però el País ja Valencià està. és un lloc on hi ha una majoria de PP i Vox, que és una majoria clara, i que a més tampoc és excepcional en el sentit de que no és una novetat històrica que hi hagi un partit popular molt fort al País Valencià. De fet, és la norma, no? Creus que aquest sector de la població també ha generat un cert despertar pel que fa a la incompetència del seu món, dels seus partits, o tothom és del seu partit i d'aquí no els traurem? Ja sé que t'has fet una pregunta impossible, però sí. el nas... És molt difícil, però jo crec que sí. Que, de fet, la paraula incompetència és una paraula que s'està utilitzant moltíssim. O sigui, crec que sí, que la gent s'està donant compte d'això i bueno, esperem que tingui memòria. També és veritat que en València tenim una història política molt clarament favorable per al PP tots els últims anys, però també és veritat que hem tingut moviments molt forts a València, com el 15M, en el que va haver un canvi radical i jo crec que això suposarà, és molt possible que suposi una cosa molt pareguda al moviment del 15M, que després de 8 anys passat ja s'ha tornat a canviar una altra vegada, majoria PP i tot això, però com estem parlant d'una magnitud bastant enorme dels fets, jo crec que perdurarà i Creus crec que sí que que pot ser. Compromís té números de poder enfortir-se amb aquesta circumstància? Sí, espero que sí, perquè a més... I perdona, un compromís sí. més... Compromís té dues ànimes, no? Té una ànima més del que Catalunya podria ser el món de Podemos i té una ànima que Catalunya podria ser un espai que va de la CUP a uns sectors d'Esquerra Republicana, no? O sigui que hi ha un... No? Més o menys, més nacionals centrats, menys nacionals centrats. Creus que això pot ser una revifada del sentiment nacional valencià o més aviat es filtra ideològicament en l'eix dreta-esquerra més fortament? Ja sé que insisteixo que és una pregunta impossible. Sí, és una pregunta molt complexa, però ara mateix... O sigui, hi ha menyspreu de Madrid a la pell? Hi ha sensació de menyspreu de Madrid? Una mica sí, bueno, una mica sí. Sí, I l'abandonament de l'Estat. Jo crec, ara mateix sí que la gent sí que crec que està creixent un sentiment valencià més nacionalista ara mateix perquè sí, per això, pel tema del centralisme madrileny, que estan veient que no... Però bueno, també és veritat que estan veient que altres comunitats estan volcades en ajudar, però jo crec que sí, que tot aquest costat que té Compromís de ser un partit valencià per València farà molt més que, per exemple, nosaltres també tenim Podem i no té tanta tirada com Compromís pel fet que Compromís són valencians. O sigui,
sí, que jo crec que aquest costat sí que... També tu vas fer un tuit comentant, no?, que la gent es preguntava on és Compromís, on és la gent de Compromís, i tu vas dir, nosaltres els hem vist treballant arremangats al fang. Vull dir que clarament, o sigui, des d'aquí es veia que hi ha una ferida enorme, hi ha un trauma nacional molt més gran que el del metro, no?, que l'accident del metro de València, i que segurament el ressorgiment d'aquest valencianisme o la potència d'aquest valencianisme es troba precisament en els municipis afectats i els colindants que poden tenir una presència ja de Compromís important, perquè també es veia que és la gent que coneix, no?, el territori, els veïns, les veïnes, que ha vist també, no?, la tragèdia a primera mà. No ho sé, jo crec que és interessant que hi ha un espai polític que s'ha obert i que amb la fractura que també interna que tenia Compromís després de doncs una gestió, diguéssim, complicada amb el votant i alguns pactes a Madrid amb Sumar, no? Ara té una oportunitat, té una finestra que és interessant, no? L'altre dia, Juli... Digues, perdona. No, sí, completament, sí. De fet, no estem veient el Compromís perquè sembla que són els únics que estan coordinant-se i fent alguna cosa en aquesta catàstrofe. En honor a la veritat és a dir que també hi ha molta gent del PSPV, o sigui, del Partit Socialista del País Valencià, que és una sociologia que s'assembla més a aquell PSC d'abans del procés, per dir-ho així, que no pas al PSC actual d'aquí de Catalunya, i que també són regidors d'aquests típic PSOE molt professionalitzats que s'estan coordinant d'una manera bastant més efectiva que no pas l'Estat pròpiament, diguem-ne, no? No se'ls veu connectats amb el PSOE en un sentit orgànic i estan fent una cosa bastant interessant, vaig estar parlant amb ells l'altre dia, que és connectar-se amb ajuntaments del PSC de Catalunya per portar material o funcionaris o gent de la neteja d'una manera una mica silenciosa, no? O sigui, una mica sense visibilitzar-ho perquè la Generalitat no ho impedeixi, diguem-ne, no? Això s'està produint. Però a mi m'agradaria parlar amb la Júlia i amb el Frederic d'una qüestió una mica més central. Tu l'altre dia feies uns tuits dient qui s'aprofitarà d'això, no? S'aprofitarà doncs Vox i els seus moviments socials i culturals perquè no existeix ningú fora del PSOE, en l'esquerra espanyola o en l'esquerra valenciana, fora de Compromís, que pugui fer un contradiscurs a l'altura de l'agressivitat verbal que pot fer Vox. Creus que això és el que està passant? Bueno, jo crec que quan comences a veure el reguitzell d'intel·lectuals, periodistes madrilenys o espanyols alineant-se per enaltir el rei, clarament veus que l'estructura, diguéssim, ideològica de l'Estat està sortint davant del fracàs competencial de segurament un dels PPs més fluixos de tot l'estat espanyol, no? Llavors ha de sortir, o sigui, l'estructura negra, la bèstia negra ha de sortir a defensar-se, no? I jo crec que vaig veure un fil de tuits del Cirera, que és un personatge carismàtic i a vegades no sempre l'encerta, però jo crec que ell explicava molt bé com Vox funciona com un lobby, no com un partit, no? I com, d'alguna manera, el rei el que estava fent era parlar a través de Vox i organitzar una mica doncs, la recepció del trauma per tornar a posar sobre la taula la necessària radicalització de l'Estat cap a posicions, doncs això, que tibessin el PP cap a l'espanyolisme més radical, no? I per tant capitalitzar la resposta de la tragèdia. Jo crec que passarà això. Això no vol dir que el que hi hagi a l'altre costat sigui millor o que Sánchez no trobi també la manera de tornar a atiar el perill de la bèstia negra per recuperar posicions, no? El que és evident és que és un trauma que escala al País Valencià, que és un trauma que té a veure amb la composició mateixa de l'estat espanyol i que aquí s'obren finestres que també hem de saber llegir des dels espais i les mirades independentistes per veure com apropem a la gent cap a això. Arran del teu fil de tuits, jo et vaig escriure en privat i el Frederic i jo vam tenir una conversa a l'àrea de servei tornant, no?, amb l'autobús sobre això, perquè és una anàlisi que el que té d'encertat també inclou un perill, que és el que després tu vam estar parlant, que és, si aquest és l'únic esquema possible, vol dir que les alternatives que tenim, la conseqüència implícita és o bé els ultrafeixistes de Vox i el rei i no sé quantos, o el PSOE, no? I acabem tots
ajudant el PSOE implícitament sense adonar-nos-en, no? M'agradaria que si pots fessis tu una elevació d'aquesta qüestió. Tot és molt confús i estic convençut que estan passant coses d'una intensitat a nivell polític que durarà bastants anys. Jo tinc la sensació que l'Estat, que ja és una tendència que portava els últims 10 o 15 anys, que ho vam iniciar nosaltres, està agafant, ho vam, no iniciar, sinó provocar amb el procés i amb tota la revisió del règim del 78. L'Estat està prenent posicions cada vegada més autoritàries, els consensos de la transició s'estan esberlant i hi ha gent que està plantejant que l'Estat s'enforteixi en un sentit més autoritari i que expulsi del sistema independentistes i altres forces. Davant d'això, jo crec que els independentistes hem de tenir una posició pròpia i no hem d'acabar fent trinxera, diguem, amb els socialistes, perquè podem acabar, metafòricament parlant, o no, d'aquí uns anys, defensant Madrid de l'espanyolisme i tenint una altra batalla de l'Ebre i acabant immersos en dinàmiques espanyoles que no ens beneficia que guanyi ni un ni l'altre. Bueno, que de fet ja va passar amb les últimes eleccions espanyoles. La CUP va fer una campanya antifeixista amb el mateix marc, no? Aprofita tot aquest remoure dels traumes de la guerra i del franquisme, el que genera és que els dos blocs, el bipartidisme, aguanti. O sigui, generen aquestes narratives de que sí que ve la guerra civil, que uns són els comunistes, que els altres són els feixistes, i has de triar un dels bàndols sí o sí, perquè si no, escolta, ve la bèstia negra. I nosaltres hauríem de trencar amb tot això i dir, si Espanya vol entrar en dinàmiques de guerra civil ideològica, esquerres contra dretes, ja hi poden entrar, és el seu problema. Nosaltres funcionem en unes altres coordenades ideològiques o de cosmovisió. Sí, hi ha una sensació de fons, no?, que hem tingut aquests dies allà, que és el col·lapse de l'Estat, no? Més que el col·lapse, la revelació que l'Estat té una façana molt més poderosa que la seva capacitat real de reacció. I de la mateixa manera que, estrictament parlant, van ser incapaços d'aturar un referèndum autoorganitzat i que només van poder aturar-ne les conseqüències per la via de capturar la classe política, per dir-ho així, ara tampoc han estat capaços de reaccionar a un desastre natural d'aquestes característiques, ja no d'aturar-lo només, sinó d'evitar que passés, en el sentit que, en dos sentits. Un és la construcció, les lleis urbanístiques que hi ha hagut al País Valencià en els últims 30 anys, vistes en perspectiva, es veuen com clarament desastroses, imprudents. Hi havia un amic meu de València que deia... com ho deia, va dir, era inconcebible que s'inundés el meu carrer, va dir el veí del carrer de la Rambleta, del barri de l'Aiguacer, del municipi de Torrent, no? Són tres topònims que es refereixen a que l'aigua passa, no? La Rambleta, el barri de l'Aiguacer, del poble de Torrent, no? I després, quan estàvem allà a Picanya, vaig estar amb unes senyores que estaven allà prenent uns plàtans i que estaven descansant, i deien, a nosaltres ens agrada molt parlar d'urbanisme i de la qualitat del terreny i tal, però independentment d'això, o sigui, és un tema de conversa típic nostre, no? De dir, hòstia, aquí això no fa massa baixada, que això no està al costat de la riera, i per tant hi ha un menysteniment molt gran d'aquesta realitat, i segon, evitar-ho en el sentit de la prevenció, no? En el sentit de hi haurà un aiguat, marxeu a casa... aquest tipus de prevenció directa, i després la reacció, no? O sigui, les tres coses, el llarg termini, el curt termini de la prevenció i el curt termini de la reacció, i previsiblement el llarg termini de la inversió tampoc apareixerà per enlloc, no? L'exèrcit espanyol és un exèrcit que l'hem vist on és. La seva operativitat d'infanteria, de maquinària, sobre el terreny, és pràcticament nul·la. Hi ha la UME, que és la unitat d'emergències creada específicament per això, que estava allà amb els uniformes impol·luts, mirant com la gent estava fent gran part de la feina, la Guàrdia Civil molt bé controlant el trànsit i fent que la gent no robés plàtans, però té una poca cosa més. Garantir l'ordre establert i prou. I ja està. I el que és sortir d'això, incapacitat total. O sigui, s'ha vist molt les limitacions que té l'estat espanyol per operar, i a mi m'ha frapat força. O sigui, Què vol dir això? Jo crec que serà interessant veure si discursos com, per exemple, els del Ricard Julià, no? Que també són un sector de compromís molt autocentrat, que fa temps que estan
posant en evidència amb altres qüestions el tracte de colònia realment que rep el País Valencià, si realment aquests discursos començaran ja no a participar de l'esfera, diguéssim, terminològica o ideològica, sinó de la realitat material, de dir, és que realment teníem unes infraestructures, teníem uns governants que només responien a Castella, no? I amb això, només per apuntar-ho, perquè també s'ha vist molt clarament com els mitjans de comunicació locals i després TV3, perquè avui parlar amb una amiga valenciana que em deia TV3 ha fet una millor feina de comunicació i d'explicació de la tragèdia que molts mitjans espanyols, tal. La importància d'aquests mitjans locals i recordar que fins fa 2 dies a Punt havia estat, no? O Canal 9, vull dir que no sé si creus que en aquest sentit també això reforçarà el marc valencià autocentrat, de dir, necessitem les nostres infraestructures, necessitem la nostra autoorganització, necessitem, no, la perspectiva valenciana. Sí, sí, una de les coses que s'està reprotxant bastant últimament entre la gent de València és que just el Mazón, quan va entrar a governar, una de les primeres coses que va fer va ser treure la unitat d'emergència que havia creat l'anterior president expressament per València. O sigui, una infraestructura pròpia d'emergència. I igual que aquests dies tota la gent de València està depenent completament del canal autonòmic de Punt per les notícies, perquè està clar que ho han cobert d'una manera molt diferent a com ho han fet les grans cadenes. Però no sé com calarà en el temps, no sé dir això, però sí que és veritat que ara mateix, en la immediatesa, sí que s'està veient aquesta dependència de les coses pròpies, sí, d'aquestes infraestructures pròpies. No sé si era picanya o era... que tu vas tenir un moment d'aturar-te, no? Que estàs molt cansat, i em vas mirar i vas dir, això és el desastre d'anual. Pots explicar aquest moment de lucidesa que vas tenir? Sí, sóc historiador jo i em dedico últimament al final del règim de la restauració i sovint la gent diu això s'assembla als anys 30, però jo crec que s'assembla més als anys 10. O sigui, l'estat espanyol, el règim del 76 s'assembla al règim del 78, el del 1876 s'assembla al de 1978, el que vivim. O sigui, el règim del 1876, la restauració, va durar molts anys i a partir d'un cert moment, a partir de la crisi del 98 de Cuba, va patir una sèrie de crisis que no el van tombar, però que el van anar afablint. I a mesura que s'anava afablint, els polítics queien de nivell, els partits s'anaven desfent i apareixien alternatives i a les últimes crisis ja eren de qüestionament total del règim i va arribar un moment en què l'estat espanyol no podia funcionar sense una solució autoritària que és Primo de Rivera. I abans d'això havia passat un moment en què l'estat o el rei va aparèixer nu, diguem que és anual, la batalla d'anual el desastre d'anual al Marroc, que és que per una sèrie d'errors que arribaven des de l'oficialitat a dalt de tot de l'escalafó de l'Estat i de l'exèrcit, és a dir, el rei, hi va haver una massacre de soldats espanyols, que molts eren reclutes, que havien anat allà a lluitar una guerra que no en tenien, contra les cabiles rifenyes, i es va silenciar tota l'opinió pública, però allò va quedar com el moment en què el rei anava nu. O sigui, que l'estat espanyol no era el que creia la gent, que el règim espanyol no era el que creia la gent, i allò, al cap de 2 anys, va fer aigües del tot, i va arribar la dictadura de Primo de Rivera. Jo crec que l'estat espanyol està agafant, no ha de passar exactament el mateix, i d'aquí 2 anys d'allò, però està agafant uns viaranys comparables. M'agrada aquesta hipòtesi del 76 i les diverses crisis, perquè abans quan has dit no, es trenquen els consensos de la transició i nosaltres provoquem i tal, una part de mi ha reaccionat una mica incòmodament perquè tinc la sensació que no som nosaltres exactament qui provoca això, sinó que és al revés, no? Que ens reaccionem al trencament d'aquests consensos. I penso en coses com ara l'any 85 més o menys, o l'any 86, el Tribunal Constitucional canvia de doctrina i passa d'una doctrina que és tot el que no està explícitament prohibit està permès a tot el que no està explícitament permès està prohibit, no? O sigui, un canvi de doctrina que comença a trencar amb les ambigüitats de la transició en la direcció espanyola. Tenim al final dels anys 80, a principis del 90, el Felipe González fent les noves lleis laborals que generen la doble entrada al mercat laboral, els que ara s'estan jubilant, que tenien contractes estables, i els que venim després, que és la precarietat, i per tant hi ha una crisi que s'acaba expressant en el 15M d'alguna manera, no? Aquesta crisi de la vivenda,
l'habitatge, dels salaris, de les proteccions socials i tal, del deute, en realitat, en definitiva, el deute públic. Els GAL dels 90, no? Els GAL dels 90 també és un trencament d'un cert principi de l'autoritat moral de l'Estat, per dir-ho així, en nom del realisme, no? El realisme institucional que diu, bueno, és que hi ha uns terroristes, doncs tots els estats maten els seus terroristes, no? I dius, bueno, vale, ja no som... No és un principi moral, això ja és una altra cosa. L'erosió de les lleis de la immersió, no? Que és un acord més o menys de la transició del sentiment de culpa amb el català que en mica es van erosionant als tribunals i finalment la sensació que el pujolisme havia arribat al seu límit i per tant el nou estatut com a una confiança en què l'Estat tenia marge per fer alguna altra cosa explícita, evidentment ensorrada d'una manera total, no? I per tant tinc la sensació que aquest règim del 78, que és un règim que és de restauració borbònica i que seria potser més útil dir-ne segona restauració borbònica que una altra cosa, ha anat patint part d'aquesta erosió i l'erosió té un problema que és que potser quan passa no té uns costos molt alts fins que no ve una crisi. No? Tu et pots anar gastant els teus estalvis i no passa res fins que se t'espatlla la nevera, no? Que aleshores no pots pagar la nevera nova. No? I potser el referèndum del 1 d'octubre i això són aquestes... se t'espatlla l'electrodomèstic bàsic, no? Amb el que estaves operant a la ciutat. O tens una fuita i li poses una mena de tap i sembla que aguanta tot el que es va posar en qüestió a la dècada del 2010, no només des de l'independentisme, sinó des d'altres posicions polítiques. Sembla que es va aconseguir tancar i que s'ha acabat el procés i s'han acabat els problemes, però s'ha recosit el règim de manera que queda molta gent fora i jo crec que no té l'estabilitat que tenia abans del 2008. Ens queden només un parell de minuts, però m'agradaria fer-vos una pregunta, l'última, que és si creieu que tot això també obre la porta a un cert revifament de la idea dels països catalans, amb el nom que li vulguem posar, perquè jo tinc la sensació que aquest viatge que hem fet i aquests 6.000 persones que s'han apuntat per anar al País Valencià sí que és una obertura psicològica dels catalans cap al País Valencià, que en gran part el catalanisme d'autonomista havia tancat expressament perquè no hi hagués aquesta connexió, i no sé si creieu que hi ha un punt d'esperança en aquesta connexió futura. Bueno, és una qüestió, és una obertura, jo crec, al diàleg, d'alguna manera. És veritat que València porta molts i molts anys d'un cert tipus de propaganda anticatalanista i és veritat, jo ho he vist sempre, tota la vida allà, que hi ha un fort sentiment anticatalanista a València de tota la vida. Estem parlant quasi d'un 50-50, Però a partir d'aquesta tragèdia jo crec que sí que s'ha vist d'on arriben les ajudes, saps? Nosaltres hem intentat dir també molt d'on veníem i s'ha de dir i la gent de peu del carrer s'emporta una altra impressió. I jo crec que després d'això espero que el sentiment no siga el mateix que hi havia fins ara, en aquest sentit, que no sigui tan tancat de separació. Espero que sí. Però bueno, sí que és una cosa que estava molt arraigada, Molt, sí. Què podem fer millor, els catalans, del Principat? No sabria dir. Pensa tu i farem una altra conversa només sobre això. Vale. Frederic? Jo crec que la millor manera de fer ponts ara mateix és en aquest moment de tanta intensitat política, durar al màxim, i si hem de baixar 3 caps de setmana o 4 o quedar-nos allà tot el que puguem, anar-hi i obrir les converses amb un bon dia, cal ajuda, podem fer alguna cosa per vosaltres i això es construeix més països catalans que declaracions, que articles i que és sobre el terreny. Si algú té aquest sentiment anticatalanista o anticatalà ficat per algun factor, veure que els primers que arriben i li donen tot el que no li ha donat l'Estat són catalans i li diuen en la seva llengua amb una mica d'accent que de vegades potser costa d'entendre al principi, doncs això és una acció molt, molt més poderosa que cap altra i s'ha d'aprofitar. Per tant, milers de voluntaris cap a baix, milers d'euros cap a baix i tot el suport que els hi puguem donar. I si a més són joves guapos i fornits... Puc afegir una última idea molt ràpida? És per tu. L'última paraula és per Júlia Ojeda. No, però que jo crec que en un moment en què estem vivint aquesta
aquesta reconstitució també de la Generalitat Catalana en mans, no? del PSOE, d'Illa, és molt important veure com iniciatives al marge de l'autonomia i de les institucions han tingut la capacitat de reacció que hem tingut tots plegats, que funcionen de manera autònoma, que tenen la capacitat d'autoorganitzar-se i baixar contingents de gent que ens recorden a moments que vam viure durant el procés independentista i que crec que és un exemple que d'alguna manera no només té a veure amb la capacitat que tenim els catalans de fer coses, sinó també que tenim la gent, la força, la intel·ligència i l'autoestima també per traslladar-la cap als germans valencians i tornar a un escenari on clarament sabem que estem ara mateix governats per espanyols i que la cosa depèn de nosaltres, no? I seguirem, baixem la setmana que ve i tornarem. Doncs amb això, moltes gràcies Pau, moltes gràcies Júlia, moltes gràcies Frederic. Això és Ensems, el podcast de l'Hora.